Altum és una de les millors empreses que tenim a Catalunya i que tenim a Espanya, líder del sector ferroviari i líder d'allò que ens està permetent tirar de l'economia en moments tan durs com aquests, que es diu exportació. El magnífic producte, la corresponsabilitat dels seus treballadors i treballadores que han patit moments durs i de la direcció de l'empresa està permetent a Alstom apostar per la I+D+I, apostar per la innovació. Crec que han de seguir aquesta aposta, l'han de fer encara més ferma, sobretot els estan permetre ser una empresa molt competitiva, no només a Espanya, sinó també fora d'Espanya. Per això estan guanyant molts concursos a l'exterior que estan demostrant del que som capaços de fer en aquest país, com es fa la feina ben feta i sobretot ens permetran exemples com una empresa com aquesta sortir abans i sortir millor de la crisi. I els he agraït moltíssim que em convidessin a tornar a estar aquí, els he seguit com ells saben durant tots aquests 4 anys i seguirem apostant per aquest lideratge d'una empresa que ha estat capaç de fer bé les coses, treballant amb diàleg entre direcció i treballadors, molt conscients que tenen un producte molt competitiu i que entre tots hem de tirar endavant l'economia perquè continuïn amb les comandes i per tant amb el bon producte que han estat capaços de fer fins ara. Avui rebem una magnífica notícia de la Unió Europea. El corredor mediterrani ha estat una aposta constant del govern socialista. Una aposta en la que s'han invertit 10.000 milions d'euros. S'han executat 10.000 milions d'euros i avui això té una resposta que és fonamental per Catalunya, que és fonamental per tota l'Espanya mediterrània, per Espanya i per moltes empreses catalanes. Empreses catalanes que han fet la seva feina, han apostat per la innovació, han apostat per la investigació, la recerca, el desenvolupament, que avui estan sent punteres, líders, i per qui aquest corredor mediterrani és una magnífica notícia. Aquesta aposta del govern socialista, que avui té com a resposta aquest corredor mediterrani, ens farà sortir abans de la crisi, ens permetrà sortir millor de la crisi i, sobretot, ens dona resposta i ens diu que encertem en com estan fent les coses quan apostem per la innovació, quan apostem per la recerca, quan apostem pel desenvolupament i per això tenim empreses a Catalunya que són de les més exportadores d'Espanya i de les que més estan aconseguint una economia dinàmica i competitiva. Hem de continuar per aquí.